Era una Espanya d'olor de tabac i encens al que la guerra havia furtat la innocència. Un país aferrat a les tradicions i al món rural que el fotògraf José Miguel de Miguel va capturar en un ampli catàleg fotogràfic. Un dels principals trets d'identitat és el seu innat sentit de l'humor que contrastava radicalment amb l'atmosfera grisa de l'Espanya dels anys 50. Les seues obres mostren una naturalitat quasi artificial, una perfecció exagerada d'una realitat social plena de llums i ombres. Pues és un fotògraf que retrata la realitat, però lo fa d'una forma amable i dolça, diguem-ne, podríem dir dolça. Mostra diverses temàtiques, entre les que n'hi ha festes, fotografies a xiquets, part de la ciutat, de l'ambient de la ciutat, sobretot de la part antiga, i també retrats i món rural. El Museu de la Ciutat recull 101 fotografies de l'autor sobre la València de la postguerra i l'inici de la democràcia. Un paisatge humà ple d'escenes quotidianes entre les quals destaca una ciutat coberta per la neu, un autorretrat i la mirada atrevida i ingènua dels més innocents. I aquí tenim una de les fotos mítiques que se titula Iniciació i s'estan iniciant al bici, sense entrar en detalls. Les Falles i el Corpus, Ciutat Vella i el Marítim, punts cardinals de l'objectiu del gran mestre de la fotografia de carrer José Miguel de Miguel.